últims, fareu atenció perquè la tornada Sí que ho veu! Dos. Un, dos. Un, dos. Molt bé. Ah, pues, ho agafeu en seguida, Som molt llestos. M'havia dit a mi ja de mon pare, que si li posen feina. Diu, ara vindran uns xiquets i xiquetes que són molt requetes aguts. Com se porteu en l'escola? Bé o mal? Segur? Sí? Sí? O li preguntem als mestres. Sí? Compte. A veure, ara. Cine. Cine. Veritat, perquè una pantalla gran. I ara eixiran per ahí cavalls, muntanyes, alguna set, amb els pares, amb els llagos, amb els xiquets i les xiquetes. A veure, per allà, comencem ja, sí? Mestres? Sí? Per cert, lleveu-se les xaquetetes perquè així hi ha una temperatura molt agradable i quan deixin tindreu fred i així estareu més còmodes. Volves? Les seues bondades són les millors, les portarem sempre lligades al cor. Digue'm ràpid! Històries que ens van, les històries que ens va deixar el nostre amic Enric Valor. Les seues bondades són les millors, les portarem sempre lligades al cor. Ara ràpid! Amic Enric Valor, les seues bondades són les millors, les portarem sempre. Després quan tornem a cantar la tornada, alçarem el braç dret i ens acompanyarem al moviment de 1, 2, 1, 2. Si no m'agrada, 2 junts, val? Esteu preparats? Sara, quan vinga la tornada, 2 junts, cantem. De sendes i carenes, el món d'Enric Valor. Si no esteu en silenci, no s'enterareu. Silenci. Ara, quan estan eixint aquestes lletretes que vegeu ahir, que són les que han participat fent esta pel·lícula, jo dono un avís. Regnes educada, poblats pels més extraordinaris cavallers i reis i dames i camperols, també per bruixes. Valor va néixer a un poble no molt lluny d'ací, que seria Castalla. Era un poble xicotet, i quan era molt xicotet, li agradava, com a tots vosaltres, que vos regalaren coses pels reis. Però la que anem a veure ara tot seguit, us vaig a donar una pista on s'endivineu el títol. La paraula són diverses paraules, però és d'entorn o no entorn. Aleshores, quan jo dono la pista, és que ho sàpiga que alcen el braç. Era un lloc antic, construït amb pedres molt grans, i si heu vist alguna pel·lícula, quan queia a la porta, i entraven els cavalls i formaven tots els guerrers allí. Què era? A veure, vaig a baixar per així. A tu com te diuen? Antonio. Antonio, bon dia, Antonio, com estàs? Bé. I tu què penses que pot ser? Atenció, fareu atenció, que Antonio té cara d'espavilat. Un castell? Sí o no? Un castell, un fort aplaudiment per Antonio i per a tots els que havien pensat que era un castell. Doncs fareu atenció, per això va donar. El món llarg i ple d'aventures fins al castell d'entorn i no entorn. Sí o no? Sílvia Anà, camí avant.
cap a llevant, sempre així, pel bon camí. Què fareu? Cal brinar la bombolla i picar. Doncs ahí tenim la primera ajuda de la Teresa. Una bombolla. Doncs amunt de l'opció de la Rocheta, què passa? D'acord? I mireu el que passa. Anem a buscar la bombolla Rocheta i diu... Collir-li moltes i deixar-les per terra. Ben fet. 1, 2 i 3. Cante! Respectar la decisió. Aleshores, apretem... Que la faena va ser després per a Teresa, de replegar-los i ficar-los de nou en la caixeta. En dimoni, en les velletes de la Penyarroja, també. I jo vaig a transformar-me una miqueta en Rivalor. En Rivalor hi ha una frase molt bonica, sabeu quina dia? Mireu, si llegiu cada nit un ratet, s'alçareu més padrins i més contents. Us agrada? Doncs que us heu portat de participar molt activament, us ho vaig a dir cantar. Voleu que us canti una cançó, sí o no? Però en una condició, me teniu que acompanyar amb les palmes, val? Aplaudint, sí, al ritme, segur. Doncs ara el vídeo es posa la música un poquet alteta per a que jo l'escolte i ahí va aquesta cançó, a veure si vos agrada. Vols les palmes? No tenia un sol amic, sols pensar. Poc a poc vaig anar canviant i a llegir jo em vaig apuntar. I així vaig ensenyar que era l'amistat. Puc començar a descobrir un món màgic i molt divertit. Si llitges cada nit un poquet, t'alçaràs més fadrí, més content. Cada dia viuràs una aventura més, cada dia aprendràs i disfrutaràs més. Segur, segur, segur que seràs un gran escriptor, el millor, el millor. Si llitges... Us ha agradat? Doncs moltes gràcies per els vostres aplaudiments. Demà me pareix que se presenta així el CD. Us ha agradat, sí o no? Sí? Són les millors, les portades